Avui ens porten a l'Hospitalet de l'Infant i és que recentment l'Ajuntament ha impulsat dos serveis municipals, un de canguratge i un altre d'atenció psicològica, també a joves. Aquestes iniciatives les podem encabir entre l'adolescent número 1, en busca també de Fira de Pobresa número 3, dedicat a la salut i al benestar. Per parlar-la avui tenim la regidora d'Igualtat i de Joventut del municipi, la senyora Esmeralda Saladier. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. En un termini molt, molt breu, no? Relativament curt, s'han impulsat dos serveis que han d'ajudar la vida dels habitants del terme. Sí, la veritat és que estem molt contents des de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet i des de la Regidoria d'Igualtat i de Joventut. Aquest mes de febrer ha sigut un mes doncs, que hem tingut moltíssima feina. Com dius tu, hem engegat aquests dos serveis i la veritat és que estem molt, molt contents. Comencem, si li sembla, pel servei de canguratge. Com va sorgir aquest servei? Crec que ja a Vandellòs hi havia un servei similar, no? I també com ha sigut aquesta rebuda a l'Hospitalet de l'Infant? No hi havia aquest tipus de servei al nostre municipi. Ah, l'hem engegat des d'aquest nou equip de govern. No passa res. arran de converses amb la meva tècnica d'igualtat, rebem una subvenció que ve del Fons Estatal del Pla de Corresponsabilitats del Ministeri d'Igualtat, que ve a través del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat, amb un conveni amb el Consell Comarcal, que nosaltres rebem com a Ajuntament, que és pel temps per cures. Aquesta subvenció, que són 15.000 euros al nostre Ajuntament, es rebia ja fa alguns anys, però l'anterior equip de govern no utilitzava amb aquest objectiu, que és el que ha de tindre, i vam estar parlant com ho podíem oferir. I llavors vam començar primer la iniciativa el 6 de febrer a Vandellòs, que és un servei de canguratge, és el mateix a Vandellòs que a l'Hospitalet. És un servei de canguratge on els pares o els iaios poden deixar els infants per utilitzar aquest temps per un temps de gaudi. L'objectiu és ajudar a la conciliació de les famílies. I a més també a uns preus també molt, molt, molt assequibles, també popular, no? Al final també l'important és que es pugui divulgar i que sigui accessible per tothom. Sí, sí. Penseu que el preu del servei és 1 euro per infant i dia. Llavors, el que no t'he comentat és que, per exemple, el servei el donem de dilluns a dimecres. A Vandellòs és de 5 a 7 de la tarda i a l'Hospitalet és de 4 a 7. I a l'Hospitalet, aquests dos serveis de canguratge els oferim als casals de joves que tenim als dos nuclis. I a l'Hospitalet el lloc és una mica més reduït i, ajuntem infants de 3 a 10 anys. A Vandellòs, de moment, estem oferint de 6 a 12, però tenim al costat del casal de joves de Vandellòs tenim un altre espai que també l'estem ara acabant de pintar i d'arranjar per oferir també el servei de canguratge de 0 a 5 anys. Quina ha estat la rebuda, regidora, d'aquest servei? Molt bé, estem molt contentes perquè la veritat és que tenim una limitació de places de 15, encara no estem, encara podem acollir a més infants, però a Vandellòs hi ha prou bé i a Hospitalet també. Hospitalet, clar, fa menys dies que ho vam obrir i, per tant, ara em comentaven les monitores que la gent, les famílies estan trucant, estan preguntant pel servei. Molt bona rebuda per les famílies i la veritat és que molt bé, molt contentes. I també, paral·lelament a aquest servei, no? Hi ha el d'atenció psicològica destinada al jovent. S'ha detectat, entenc, una necessitat al municipi, no, senyora Salida? Se l'ha dit? Sí, sí. Com sabeu, arran de la pandèmia va créixer, no?, el malestar emocional entre els nostres joves. L'any passat, el 2023, es va publicar una enquesta de salut a Catalunya que recollia la situació de la salut mental en el jovent català, una enquesta que la va fer el Consell Nacional de Jovent Català i la Federació de Salut Mental, on el que deien és que un de cada 7 joves
tenien un problema de salut mental i que situàvem aquest col·lectiu amb el més vulnerable, no?, a nivell de salut, de malestar emocional a lo que és a la població adulta. I nosaltres aquí al municipi doncs també observem això i, per tant, vam creure que des de la regidoria de joventut i des de l'equip de govern, evidentment, doncs el fet de poder oferir aquest servei de suport psicològic gratuït al jovent, de moment oferim estar adreçat als joves entre 12 i 18 anys. I què han de fer aquests joves que potser, o ells o algun familiar, doncs creï que potser és important que tinguin aquesta assistència psicològica? Sí. Pensa que a partir de 16 anys ja no cal l'autorització paterna. Per tant, ells poden demanar hora a través del correu electrònic de joventut o també el número de WhatsApp de joventut, que els joves el coneixen prou. I llavors, de 16 a 18, ells mateixos poden demanar hora. I de 12 a 16, no? Són les famílies les que han de demanar hora, doncs a través del correu electrònic i del número de WhatsApp. Entenc que també, al ser una franja tan concreta, han fet també activitats o han trobat la manera, han buscat la manera de promoure-ho i de donar a conèixer en aquests joves a aquest servei. Sí, a través de les xarxes des de l'Ajuntament i de, bueno, i de, també d'Igualtat i Joventut, que també són de l'Ajuntament, evidentment. També des de l'Institut també s'està fent derivació a aquest servei, des del nostre institut. Sí. I en el cas de que hi ha aquestes 10 sessions de manera gratuïta, en el cas de que potser aquell jove un necessités o fes falta que realment encara hagués de treballar doncs molts aspectes, quines serien potser les opcions o la possibilitat? Sí, en principi vam posar 10 sessions, però són ampliables, eh? Si la psicòloga que ofereix el servei considera oportú ampliar-les, no hi haurà cap problema, sí. I no sé ben bé si també està pensat inclús ampliar aquesta franja d'edat o es vol mantenir aquesta i per què s'ha fet, no?, aquesta partició d'edat. En principi perquè vam destinar una partida de 10.000 euros, llavors vam considerar oportú limitar-ho. Si l'any que ve les veiem que hi ha doncs, bueno, un increment o si hi ha una necessitat i si es pot ampliar la partida, doncs també ho ampliarem a més edat, saps? Doncs bé, per anar tancant ja de manera superconcisa, quins eixos està treballant la regidoria de joventut i la d'igualtat molt breument? Bueno, ara mateix estem a la regidoria d'igualtat, estem acabant de... Bueno, hem tancat aquests serveis de canguratges que ens han... Imagina't, no?, com portem... Sí, vam començar l'any amb molta feina. Després, ara estem preparant tot el que és el 8M, que seran pràcticament dues setmanes de Setmanes Lila, que destinarem a moltíssimes activitats. I des de joventut doncs, estem doncs, també amb el servei aquest de psicologia, amb els casals de joves, dinamitzant-los, tot el programa de Toca el 2 que el fem també amb l'Ajuntament de Mont-roig, Miami. Aquest cap de setmana passat van anar d'esquiar dels nostres joves, va ser també amb gran èxit. I bueno, doncs, amb moltes activitats. Doncs moltíssimes gràcies. Seguirem atents des d'aquí, des de Carrer Major, regidora d'Igualtat i de Joventut del Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Ismael de Saleria, moltíssimes gràcies per venir aquí a Carrer Major. Moltes gràcies i ha estat un plaer.